1. Assumir la proposta de l'Institut d'Estudis Catalans en relació amb el canvi de topònim del Llorito i adoptar l'indret en qüestió passi a denominar-se Ermita del Llorito. Votació? Pot procedir a votació, senyor secretari? Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió? Sí. Grup Municipal del Partit Popular? No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona? No. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? Sí. Per tant, s'aprova per 17 vots a favor i 7 vots en contra. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot? El senyor Alejandro Fernández té la paraula. Moltíssimes gràcies, president. Simplement per traslladar una posició més aviat simbòlica, perquè no posarem en dubte ni l'expedient ni com s'ha fet, i crec que el treball en aquest sentit no hi ha cap retret a fer. Hi ha discrepàncies. Nosaltres hem parlat amb els rogacionistes, que ells diuen que Loreto és un nom amb identitat pròpia i que, per tant, una cosa va ser la muntanya i després una altra cosa és l'ermita, i bé, hi ha un debat sobre això. En qualsevol cas, només per dir, i parlo ja simbòlicament, a mi m'encanta anar a la franja de Terol de parla catalana i trobar-te en els senyals Massalió, Massaleón, els dos topònims, trobar-te Vall de Roures, Vall de Robles, i no hi ha cap tipus de problema. I jo crec que és fantàstic que pugui posar Llorito, Loreto, com tota la vida, i jo crec que ens trobaríem tots la mar de còmodes. Gràcies. Gràcies, senyor Fernández. Té la paraula el senyor Robert Villoles. Com hi ha coses que és millor llegir d'algú que ha estudiat i en sap, Emilio Morera, en su ya citada Tarragona Antigua y Moderna, escribió: el presbítero antes mencionado Juan Mir había pasado a Italia para visitar al cardenal arzobispo de Tarragona, don Jerónimo de Auria, que no vino jamás a su archidiócesis, viniendo entre Roma y Génova, gobernando la silla por medio de sus delegados, y habiendo contraído a aquel sacerdote en la última población referida a cierta grave enfermedad, hizo la promesa de que, si se curaba, como curó, adquiriría una imagen de Nuestra Señora del Loreto en el célebre convento italiano de su nombre, Loreto, y edificaría una capilla en Tarragona dedicada a dicha imagen, escogiendo para ello aquel ameno sitio. Es decir, es el nombre de un pueblo italiano, Loreto, y ahora nosotros lo traduim a Llorito, sinceramente. Bueno, és... Perdó, li volen dir així, cap problema. El problema que hi ha aquí és, vostès han parlat també, per exemple, amb el senyor Padre Mari, per exemple. Segur? Està segur? Potser jo vaig parlar-hi amb un altre. Mirin, ens agradarà o no ens agradarà, però la llei és la llei. I l'Institut d'Estudis Catalans, quan determina, quan fa una determinació, i a més l'expressa per escrit, és normativa. És obligatòria, d'obligada aplicació i compliment. Això no és perquè l'Institut és qui és, que també, és perquè així ho diu la llei. Així ens ho diu la llei. Qui fixa els toponímics, la fi, no cal que expliqui tot el que fa l'Institut d'Estudis Catalans. Jo vaig parlar fa un any i mig, concretament amb el Padre Mario. Probablement s'hagués pogut trobar alguna altra solució, però no hi ha volta de full. És així o és així, després popularment se seguirà dient com vulguem i se seguirà posant com es cregui convenient, però normativament és així. I fa, li asseguro que fa més d'un any que l'Institut d'Estudis Catalans ens ho va fer arribar, que n'hem parlat, que n'hem parlat amb ells, que n'hem intentat donar-li els toms necessaris per trobar una proposta mitjanament de consens, però l'Institut d'Estudis Catalans es ratifica i es referma amb això, i aquest Ajuntament, que no ha volgut mai incomplir la llei, en aquest cas tampoc ho farà, tampoc ho farà. Per tant, hem de posar tots una mica de seny i dedicar-li el que és excepcions populars, el que és una excepció popular, i dedicar al nom oficial i normatiu, doncs el nom oficial i normatiu, no?